Canal Camp ja ho tenim tot a punt per a l'estrena del darrer capítol de Camins d'Història, Cròniques Salvatanes de la Rereguarda, la sèrie documental que ha repassat des de diferents perspectives com i de quina manera es van viure els 3 llargs anys de la Guerra Civil al municipi. L'ambiciós projecte de la televisió de la Selva culminarà aquest mateix dissabte 26 d'abril al mateix lloc on fa justament un any el van presentar en societat, a l'Auditori del Castell. Abans, però, i per tal d'escalfar motors de cara a la projecció del capítol, s'ha previst una passejada pel nucli antic en què podrem presenciar petites escenes de recreació històrica relacionades amb alguns dels capítols de la sèrie. El punt de trobada serà a la zona dels Ponts a 3:45 de la tarda. Seguidament, l'acció es traslladarà al castell, on es podrà veure el capítol 15, l'últim viatge, el relat, sense entrar molt en detalls, dels darrers batecs de la Segona República a la vila i la fugida desesperada de l'Ajuntament cap a la frontera francesa. El passi de la peça es completarà amb les intervencions de l'equip al càrrec de la sèrie, entre ells l'historiador Axel Baiget. Per tal de controlar l'aforament, és necessària inscripció prèvia a través de l'APP municipal, entrant a l'apartat Tiquets, triant el nombre de persones que hi assistiran i prement a l'opció Obtenir.